Si nacemos con lo sonoro musical, es parte de nuestra vida. Desde que estamos en el vientre materno, escuchamos los sonidos que vienen del mundo exterior, porque a partir de la semana 12 ya tenemos formado el aparato auditivo. L'ús de la música en determinats trastorns i disfuncions per afavorir el benestar físic, mental i emocional dels nens i nenes. Això és el que fa l'Associació de Musicoteràpia i Psicoteràpies per al Tractament Integral de la Família de Terrassa. L'entitat va néixer després de detectar la necessitat que hi havia entre les famílies amb infants autistes. Van començar fent tractaments a domicili, però des de fa mig any tenen un local a Can Aurell. Donen servei de musicoteràpia, logopèdia i psicologia a 10 famílies. La musicoterapia es una disciplina paramédica que utiliza el complejo sonido ser humano, es decir, todos los elementos de la música, el sonido, la voz, los instrumentos musicales y todo lo que influye al ser humano para lograr una relación, una interacción con el terapeuta y a través de esa interacción y esa comunicación lograr beneficios a través de todas las áreas. Es una terapia integradora, integral. Utiliza lo sensorial, lo senso-perceptivo, lo auditivo, lo táctil, todos los sentidos a favor del bienestar del niño. La musicoteràpia està en expansió. Els metges en destaquen cada vegada més els beneficis que porta en malalts, embarassades, en psiquiatria infantil. Per això s'està integrant en molts centres i serveis. Els experts destaquen que els efectes de la musicoteràpia són molt beneficiosos per als pacients i per a la seva recuperació. El tractament en si és efectiu perquè treballem amb els recursos que el niño tiene, els recursos més primaris que el niño tiene, de su voz, el movimiento, el balanceo, las canciones que le cantaba su madre, que le cantaba de cuando era pequeño. Hace que se establezca una relación muy íntima y muy cercana con el niño y a través de este vínculo tan cercano con el terapeuta podamos tener acceso a cada vez digamos, más áreas de desarrollo del niño. Nosotros, los psicólogos, trabajamos una mica más a nivel racional, ¿vale? Clar, hi ha tècniques projectives i tenim tècniques que podríem utilitzar, però no tots saben dibuixar, no tots tenen la possibilitat de fer les representacions que els demanem. ¿Vale? Llavors, jo penso que els musicoterapeutes hi poden arribar des d'una vessant molt més irracional. ¿Vale? Llavors, poden accedir a espais que poder el nen ni sap que està accedint, però que el propi nen ho rep i a través d'aquí pot començar a fer el seu propi treball. O sigui, li donen eines diferents a les que li podem donar als psicòlegs. El tractament pot durar entre 6 mesos i un any. ¿Vale? Es decir, se hacen cambios bastante rápidos porque hacemos tratamientos intensivos, diarios, y los cambios son bastante más rápidos. Cuanto más pequeño es el niño, más rápida es la evolución. Entonces, aunque el objetivo es que tengan un lenguaje oral, si todavía no lo han adquirido o no tienen suficiente, también se trabaja con sistemas de comunicación o lo que ellos necesiten para poder expresarse. En el área del lenguaje, por ejemplo, ahora mismo estamos trabajando con un sistema de comunicación por intercambio de imágenes, pero también trabajamos prerequisitos del lenguaje, trabajamos atención, memoria, también, por ejemplo, trabajamos motricidad fina con la pizarra, pintando en papel, cualquier cosa que trabaje, por ejemplo, la pinza. Y el niño le sea mucho más fácil y más directo comunicarse, porque lo hace a través de la manera no verbal. Son niños que no tienen lenguaje y que a través de esta interacción y de esta comunicación tan cercana con el terapeuta se pueden comunicar de esta manera. Tenemos una estructura muy marcada en musicoterapia, porque los niños se sienten que están estables e intentar doncs anar treballant coses concretes per trobar doncs, uns fruits concrets també. Ayudamos a los padres a, junto con las pautas que le damos a la familia y las que realizamos aquí en el centro, a que el niño se reconduzca para que pueda lograr una integración y una normalización de su conducta para que pueda acceder a una escolarización normal. Hi ha una sèrie d'àrees adaptatives, una d'elles és la comunicació, altres les habilitats socials, llavors dins de cada àrea es treballen una sèrie d'aspectes.
Per exemple, en nens petits, un aspecte fonamental per poder desenvolupar les habilitats socials seria el lloc simbòlic o el lloc social. És necessari que el nen tingui interès per jugar amb objectes o amb persones perquè pugui haver aquest tipus d'interacció. Perquè si el nen només té interès en jugar de manera individual i és un joc restringit, llavors no li cal aquesta relació. En diagnòstics com l'autisme, és determinant trobar-se amb famílies lluitadores i que accepten el trastorn. Aquestes actituds positives ajuden molt més als infants que no pas als entorns familiars, que no accepten el diagnòstic i amaguen els nens i nenes. Per una banda estan molt dolgudes i per l'altra estan perdudes. No saben molt bé socialment a on es poden aferrar, a què poden fer, per quin camí seguir. Perquè normalment van i els hi transmeten el diagnòstic del nen, però no sempre els hi donen una solució. Tu com a persona no pots expressar els teus sentiments, les teves emocions, tens un conflicte intern amb tu perquè no, potser no pots satisfer aquesta necessitat i un conflicte amb els demés que no t'estan entenent, no t'estan comprenent. Llavors, tot el que són els sistemes o alternatius o augmentatius faciliten això, que els demés puguen comprendre el que volen demanar o el que necessiten en aquell moment. Els pares, normalment, quan es va tenir un fill, et fas una mica la idea de quin fill vols o com t'agradaria que fos, i una mica te l'imagines. I això fa que et puguis crear una mica el fill ideal que t'agradaria tenir. Què passa? Que després, quan neix el nen, no sempre és com ens agradaria que fos. Llavors, el que passa és treballar aquesta distància entre el fill que he tingut i el fill ideal que jo volia. Jo crec que no. I, a més, penso que l'autisme és una d'aquestes discapacitats que diem invisibles, que moltes vegades no es percep a primera vista, i llavors moltes vegades passa, no?, que veus a un nen que està molt nerviós i està fent coses que, diguem, surten de la norma. I la gent pot arribar a pensar que és un malcriat, que la persona que està amb ell no està sabent actuar en aquell moment, i realment no veuen, o sigui, no arriben a pensar, doncs potser és un nen amb autisme, que ara mateix està en un mal moment, que té una situació que no comprèn i que la seva manera de reaccionar és aquesta, i que s'ha de treballar, però que no és un berrinxe, per dir-ho així. Sí, el fet de com es posicionin ells és moltes vegades gairebé determinant. Si t'hi trobes uns pares més lluitadors i diuen, bueno, és el que ens ha tocat i lluitem, clar, el pronòstic és molt diferent que aquelles famílies que gairebé amaguen el nen i que no volen dir a la societat o no volen acceptar. Clar, l'ajuda que li pots oferir quan no hi ha acceptació, varia molt. Els professionals de l'associació creen un vincle molt gran amb els nens i nenes tractats. Al principi, clar, no em coneixien i era com si jo no existís. No estorbava jo perquè passaven pel meu costat, però a la mesura que vam anar fent el vincle, em venien a buscar. Em agafaven de la mà perquè jo també participés. Per exemple, fem una cosa que és la ronda, que ens agafem tots de les mans, i cantem mentre donem voltes, i llavors ells em van venir a buscar perquè fes la ronda amb ells i així també amb percussió, amb piano, amb guitarra. Saben que toco la guitarra i ara algun cop m'han agafat i m'han portat cap a la guitarra. Sensibles són molt. Sí, però es fan estimar per... És que per una banda reben una mica el rebuig social de vegades, o d'altres nens que no sempre saben ben bé com tractar amb els altres nens que són una mica diferents, no? I és que... És que ho sents. És que quan estàs amb ells és el que sents. I com es relacionen amb tu, com a la seva manera t'agafen de la mà i t'emporten, perquè poder no t'estan podent dir vine aquí que vull fer això amb tu, però com t'agafen, com et miren. Hi ha alguns de com t'abracen.
Además, también cualquier pequeña cosa que consigues ya para ti es un gran logro, porque hay mucho trabajo detrás, aunque desde fuera a lo mejor se vea una cosa muy pequeñita, pero cuando tú ves todo el trabajo que te ha costado, pues se siente muy orgullosa. El hecho de que puedan estar sentados, trabajando, haciendo diferentes actividades, o ver algo que no conseguían, por ejemplo, si no conseguían agarrar el lápiz y pintar en un papel, y ahora ver que ellos mismos van y te lo piden y se colocan, o que antes a lo mejor no querían entrar y ya ellos mismos buscan la puerta de logopedia y se meten dentro, y muchas veces hay que sacarlo y decirle no, ahora no toca, ahora... Jo primer vaig estudiar Humanitats, un grau en Humanitats, a la UAB. I sempre m'havia agradat molt la música i ajudar a la gent també. I em va seguir llegint a Plató, que a la República, on explica una societat ideal, va parlar sobre la música i la poesia, com les bases en una societat, i la música com a algo terapèutic. Llavors, a partir d'aquí vaig anar a pensar, ostres, ojalà estigués això d'unir teràpia i música a la vegada. I va ser al diari, vaig veure que hi havia un màster a la UB, i llavors dic, hi poden entrar professors, estudiants de salut, i psicòlegs també, i vaig dir, jo ho he de provar, això. Aviam si realment funciona, no? Si es pot fer teràpia amb la música. I sí, estic veient que sí. En definitiva, he après a veure el món d'una altra manera. O sigui, a intentar veure les coses d'una altra manera. No des de com jo les veig, des de la meva perspectiva personal, sinó com les pot estar veient l'altra persona. I a partir d'aquí, com jo puc connectar amb aquesta persona que està percebent les coses d'una altra manera. El més important és crear un vincle. I a partir d'aquest vincle, que tu l'entenguis i que ell t'entengui a tu. Ha de ser una cosa de dos.